No poden trepitjar la gespa, però sí que poden defensar el seu equip a la virtualitat. Els Rebels Imperials s'han convertit en els campions del primer torneig Maiden NFL 20, una competició virtual que ha organitzat la Federació Catalana de Futbol Americà mitjançant la videoconsola PlayStation 4. El representant d'aquest equip, en Marc Rota, ha guanyat tots els partits, també la final per 24-14 contra els Eagles de Vilafranca del Penedès. La idea és que competissin un jugador, un representant per cada equip de la Lliga Catalana, que som 11 equips, els quals van participar tots, excepte, crec que van ser Panthers, que no van trobar cap representant, però en lloc de Panthers hi van anar a uns representants del Futbol Flag, que van ser els de Fènix. Llavors, la idea va ser com si fos una mica com una Champions, però més curta. Vam fer una fase de grups, un grup de 5 i un grup de 6, ja que érem imparells, i després els dos primers de cada grup passaven a les semifinals i finals. El videojoc Maiden NFL es referència als Estats Units, però no a Espanya, on no és tan conegut. Les opcions de jugabilitat permeten als anomenats com gamers decidir les estratègies que han d'utilitzar per vèncer els seus contrincants i idear les millors jugades per sortir victoriosos dels enfrontaments. En general, el joc, o sigui, l'esport, ja és més complicat que el futbol. Té moltes més regles i és un joc molt estratègic. O sigui, tot són jugades parades. Llavors vol dir que tu tens un playbook, o sigui, un llibre de jugades, que potser tens 200-300 jugades diferents per fer cada cop, i has d'utilitzar la més adequada segons la defensa que et planteja el rival. I llavors al revés, quan el rival t'ataca has de triar la defensa correcta entre més de 100 o 200 defenses possibles per defensar el rival. I és una miqueta de joc psicològic de pensar què pensarà el rival. L'altre equip de futbol americà de la comarca, el Riudoms Rebels, també hi han participat de la mà del jugador Adrià Cobo, però només han guanyat un partit. D'altra banda, cal remarcar que la Federació Catalana de Futbol Americà encara no s'ha posicionat respecte a què passarà amb les lligues aquesta temporada.